Bon dia! Som a Celrà, a la comarca del Gironès, al peu de les Gavarres. Aquí hi trobarem les mines del nen Jesús. Que sí, Josep? Sí, es tracta d'una caminada molt senzilla, planera, que passa pel mig d'una vegetació exuberant, formada per arbres centenaris i unes espècies rares de falgueres. Som-hi! Les mines són de ferro, i això no és estrany. Cap a la part de Girona, a la vall de Sant Daniel, hi ha la coneguda Font del Ferro. La nostra ruta comença a la Torre d'Esvern, on podem deixar el nostre vehicle. Des d'aquest punt també surten moltes altres rutes. A més, podem gaudir de vistes sobre Celrà i sobre la plana del Ter. Per exemple, des d'aquest punt es poden veure les restes de la torre romànica, la fàbrica Pagans o l'estació del tren. Aquí tiraven el mineral per aquí, baixava per aquí i llavors aquí sortia un aeri que anava cap allà. Aquesta estructura és el carregador. És el primer i més significatiu element del conjunt miner i es troba a la confluència entre la riera Masvalls i el torrent de les Deveses. A la part superior del carregador hi trobem una llarga trinxera, que suposem tenia funcions de transport per portar el mineral de les cotes més altes on hi havia el gruix més important de galeries. I des d'aquí sortia un transport aeri, una mena de telefèric que duia el mineral un cop triat fins a l'estació de tren. Com ho tens, Àlex? Som-hi. Vale, va, guai. No te'n refies gaire del pal aquest, eh? Bueno, no es fria tant. Funciona. Per què no vas fins allà, home? Va, màquina. En aquesta zona de les Gavarres, a prop de Celrà, ja se sap que al segle XIII hi havia extracció de ferro. No va ser, però, fins a final del segle XIX que les prospeccions per buscar aquest mineral es varen multiplicar, a causa de la creixent demanda que hi havia per part de la incipient indústria. Nosaltres ara seguirem una miqueta més endavant, on ja començarem a trobar les primeres bocamines. Som-hi! Sí, una amiga. Doncs té. Apa. I el pico. Vale, va. Aquí vigileu que hi ha una mòmia, eh? Vale, seguim. Bueno, què tenim aquí? Res, al final. Vale, més mitja volta. Era una mina. Què feia?
Oi. Vinga, ja en tenim una. A l'any 1892, unes prospeccions engrescadores van fer que el barceloní Arístides Artiniano vingués a inscriure dues mines noves. La primera, a la qual ens trobem ara, les mines del Nen Jesús, i més cap a l'oest, les mines de Victoria Esperanza. Aquell mateix any, i juntament amb altres accionistes, es va fundar la societat Mines de Celrà, que va explotar aquestes mines fins a l'any 1900. O és una cova? Ah, sí, bueno, aquesta no és, perdó. Aquesta no és l'espectacular. Que bons que vaig. Treure mineral. Veus això d'aquí? Veus això d'aquí? Han vingut a picar l'hematites d'aquí. I s'enganxarà, no? Aquí podria ser. Però aquesta és molt evident, aquesta. Sí. A l'any 1900 es constitueix la societat Hierros de Celrà. Aquesta va modernitzar l'explotació de les mines, incorporant, per exemple, vagonetes per extreure el mineral. Ah, i són els mateixos que varen fer l'aeri que anava des del carregador fins a l'estació de tren. Caram. Som-hi. No hi havia pensat. Ja ho he vist. De l'estació del tren, el mineral sortia en direcció a diferents ports marítims, des d'on es traslladava en vaixell a diferents foneries, principalment a França. Entro? Aquí també hi ha mineral. I ara hi ha una més gran. Doncs a vegades això el que agafa és formes arrodonides. Està, com es diu? Es diuen... té un nom així com mamelliforme. O sigui, que té forma de mamelles. Sí, sí, sí. És molt xulo. Estan passivats? Estan oxidats. Ai. I... Bueno. Molt bé. Bueno, és que no és com si fes la foto, és que he fet una foto. I barreja el material amb les mines. A l'any 1913 es van arrendar les mines a la societat Mines de Hierro de Malgrat, que va explotar les mines a Celrà. Posteriorment, la idea era ajuntar els dos minerals d'ambdues mines, però la idea no va funcionar gaire i, per tant, al cap de 5 anys van haver de tancar. I per què van tancar? Doncs perquè el mineral, per exemple, no era tan ric en ferro com s'esperaven. Només tenia un 50%. A més, tampoc varen treure tota la quantitat de mineral que es pensaven treure, segurament també a causa de la manca d'inversions. Finalment, el transport també era molt car. O sigui que tenim la combinació perfecta perquè aquesta empresa fos un fracàs. Al setembre de l'any 2011, les mines de Nen Jesús van ser declarades Patrimoni Nacional per la Generalitat de Catalunya, dins de la categoria d'Espai d'Interès Etnològic. Es considera que les mines del Nen Jesús són un testimoni clau de la presència humana i de l'activitat minera en la zona del massís de les Gavarres. El micro... A veure què hi trobem. Sí, sí. Parlaven del mineral. Si us sembla, entrem dintre d'aquesta mina per veure quin aspecte té. Però en compte, hem de ser respectuosos amb la fauna que podem trobar aquí dins, com per exemple els ratpenats. Molt bé. Som-hi! Unes aranyes enormes. Hòstia, mira. Mala. Ai, seràs molt curt. Mira el pobret. Posen allà al forat. Jo crec que és una aranya que s'ha quedat recoberta de cristal·litzada.
A veure, enfoca baix, enfoca baix. Foca baix. No veig A veure... Ara ja me'n vaig, perdó. La major part del mineral de ferro que trobem aquí és del tipus hematites terrós. Tot i tractar-se d'un òxid de ferro, aquest no queda enganxat amb els imants. Tot i que, si hi ha una mica de magnetita, l'imant s'hi podria arribar a enganxar, però no és el cas. El terme hematites es remunta a 300 anys abans de Crist, on la van anomenar pedra de sang, degut al seu color vermell. N'agafarem un petit fragment i el portarem al laboratori per comprovar la presència de ferro. Puja més bé que no pas és baixa, eh? Fa més por això que pujar. Molt bé. Bé, i fins aquí la visita. Ara tornarem al punt de partida amb un recorregut similar al que feia el mineral camí de la foneria. Aquesta roca conté ferro? Pel seu color sembla rovell. Majoritàriament es tracta d'un òxid de ferro. A les Fargues, aquest mineral es tractava amb carbó per obtenir acer. Al laboratori tractarem el mineral amb àcid clorhídric. La dissolució és una mica lenta. Ha passat una estona i hem aconseguit dissoldre la major part del nostre mineral. Ara mirarem d'identificar la presència de ferro 3 i llançar l'addició de ferrocianur de potassi. Si hi ha ferro 3, es formarà un complex de color blau intens anomenat blau de Prússia. És evident que, uau, a les mines del nen Jesús hi ha ferro.